El Senat espanyol també contribueix a la promoció i protecció de la Serra de Tramuntana. La Cambra Alta ha aprovat donar suport a la candidatura de la Serra a Patrimoni de la UNESCO. Ha quedat així aprovada la moció presentada pel senador socialista Xavier Ramis. Els senadors balears i la consellera Maria Lluïsa Dubon han volgut deixar retratat el dia d'avui al Senat. La Cambra Alta ha aprovat donar suport a la candidatura de la Serra a Patrimoni de l'UNESCO. Esta serra, como he dicho, es pasado, un pasado esplendoroso del que todos hemos de estar orgullosos, pero también es futuro para nuestros hijos, para nuestras tradiciones y nuestra cultura, y también para nuestra economía, aprovechando la riqueza de este paisaje singular, conservando la identidad de este paisaje inigualable de nuestro territorio. Tots els partits s'han elevat la proposta. El Partit Popular, a més, ha demanat consens amb els propietaris de les finques i que no s'oblidi la gent que viu de la serra i els seus interessos.